La nova cançó és una de les màximes contribucions a la cultura literària, musical i espectacular del país i d'Europa des de mitjans segle XX. Des de la reivindicació augural entre els anys 1959 i 1962, les tendències de rebel·lió i de modernitat a partir del 1968 es diversifiquen en diàleg de successives generacions amb els moviments poètico-musicals internacionals, amb la cançó des del Mediterrani com a màxima referència històrica a través de la interpretació original i la musicació de poesia clàssica i contemporània. La nova cançó, Estudis de literatura i música, és un llibre de Lluís Massaguer, catedràtic de literatura a la Universitat Jaume I, que estudia el panorama dels creadors i intèrprets i les diverses creacions en el context geogràfic i social, la relació entre la cançó popular antiga i la moderna, les musicacions dels poetes de referència, la relació amb la chanson, la canzone i el folk, el pop i el rock i els procediments estilístics i temàtics a través de les metàfores cantades al vent del món. La nova cançó, Estudis de literatura i música, de Lluís Massaguer, és un llibre inclòs dins la col·lecció Textos i Estudis de Cultura Catalana de Publicacions de l'Abadia de Montserrat.